amb l'agenda d'activitats culturals i d'oci pel cap de setmana amb una proposta teatral que reviu la glòria del paral·lel. La companyia Le Croupier presenta Esperança Dinamita, cançons de revista, un espectacle amb dramatúrgia de Josep Maria Miró i el suport documental del lliuretenc Xavier Albertí. A través d'una de les vedets més importants i poc conegudes de l'època, el públic gaudirà dels èxits musicals que sonaven a la Barcelona de finals del segle XIX i principis del segle XX. Serà dissabte a les 9 del vespre al teatre. Per al públic infantil, dissabte al matí hi ha una nova sessió al Racó dels Contes. Montmas presenta BOM, Cuentos de Brujas, Ogros i Monstruos, un conte narrat en castellà amb la por com a protagonista. Serà a 2:15 del migdia a la sala infantil de la biblioteca. I no deixem la biblioteca perquè a les 12 del migdia a la sala Polivalent hi ha programat un concert d'havaneres i cançons de Lloret a càrrec de les Perles de Lloret i els cantaires de la Casa del Mar. L'acte forma part del cicle d'activitats complementàries de l'exposició del LEAD, l'ombra de Blanquerna, i servirà per acomiadar la mostra que des de mitjans de gener està exposada a la sala d'exposicions. I l'endemà diumenge torna al teatre al Casal de l'Obrera. La companyia La Magnòlia Teatre de Malgrat de Mar estrena al nostre municipi Els Senyals del Vent. Serà a les 6 de la tarda i les entrades es podran comprar a la taquilla a partir d'una hora abans de l'actuació. I mitja hora abans al teatre comença un espectacle ideal per a gaudir amb tota la família. Màgia Júnior porta a Lloret de Mar Rafael Capri, una proposta pensada per a nens a partir de 4 anys que avança a cavall de la màgia i l'humor. D'aquesta manera es dona el tret de sortida a la programació familiar al Teatre Municipal. I per acabar, tant dissabte com diumenge se celebra la primera Fira Multicultural Lloretenca. Amb motiu de l'agermanament de la Penya del Granar, els pobles d'Illorra i l'Associació Cultural Extremenya de Lloret es duran a terme diverses activitats com havaneres, sardanes, un cercavila, flamenc o una actuació amb cavalls. Totes les activitats són gratuïtes.